Exacte. Portal Used Cut. It's very effective. Que cabron. Espera. Has picat la broma. Bueno, va, el que anava. L'escena està aquí, escoltant-nos. No. Obre l'arma i després obre el TS. És el Basset també ha fet això abans. Sí, perquè no. Asus està mica... Tothom va venir l'últim... Bueno, a part del Leiden. En Fonberg crec que no. Val, us explico. Sí, el primer dia... Però pintaré aquí. Vaig venir? Ah, sí, tant sí, que vas vaig venir, venir. sí És que vas veritat. Ei, Adrianos. El primer dia vam fer aquesta línia blava, val? Vam anar per aquí, vam prendre aquesta població de Howden, vam matar els 4 mandonguillos que hi havia per aquí, vam destrossar una emissora de ràdio i un antiaeri. Pues sí. Està bé. El segon dia vam intentar saltar la ciutat de Dordan, que és aquesta d'aquí, però vam venir per tot arreu i ens van fotre d'hòsties fins al DNI. I vam haver de retrocedir fins a maniobra de Howden. manual, sí. I així com vam fer fucking maniobra. Una carga samurai. Ara estem aquí, a Howden. Ah, sí, jo hi era, jo vaig morir. Pot ser. Ah, sí, recordo és el el BTR, que estaves al recordo camió el- que et van matar pel camí quan Hace tornaves? 3000 años. No, recordo Qué bien lo el pasemos. BTR, no hi havia un BTR aquí. I Sí, el mapa de BTR. terra. Sí, Això va ser el sí. sí, que va. El Copes, l'equip del Copes que va fer un suïcidi col·lectiu per BTR. I em van abandonar, que em podrís. Hombre, tu mereixies. Foc i maniobra. Foc i maniobra. Sen, estàs aquí ja? Són les conseqüències del foc i maniobra. Soc conscient dels riscs. Ara, User joined your channel. Ara. Ara sí, Sen. Oli. Oli, Hola. Ai, estàs trista. què ha passat? No, res. Estàs trista, Xana. Que enyores La els muerte. lloros. Se le ha muerto el canario. Sen, te'n recordes l'última missió, no, ja? Que ens van atacar per tot arreu i que vam haver de sortir per botes? Com? Crec que Vale. sí. Pues ja no et cal que t'expliqui el resum. Val, recordo, si aneu a intel·ligència, el senyor Víctor Trosca, nom en clau furiós, degut a les limitats recursos de les forces aliades a la zona, el comandament vol armar els locals i formar una milícia. S'estan estudiant diferents candidats per tal de liderar-la. El que és clar és que ha de ser liderat per un local de renom. Un d'aquests candidats que s'ha considerat és el Víctor Trosca, que el vam intentar rescatar de la població aquesta de Dordan. Com ja hem dit, no va anar del tot bé. A més, vam trobar sang pel terra a casa seva. Per tant, el paio no era allà. No sabem exactament què va passar amb ell, perquè no el vam trobar físicament, només la sang, que no sabem ni si és seva. Per tant, és important que memoritzeu el seu objeto, que és aquest de la foto, per si el trobéssim a qualsevol missió. Pot ser que el trobéssim avui o pot ser que no. Mai se sap. És aquí tot bé? Ok. Cap a dintre. doncs. Molt bé. User left your channel. User joined. Ui, la puta. Anava a fer-li una foto. Espera, ara me'n recordo. La primera d'aquesta campanya Pots fer Van- encara, Fonbert? Pots obrir va el anar és molt, veritat, va anar molt i com molt era? bé Bé, amb l'artilleria. Va Sí, la anar molt i primera molt va anar malament. molt, molt bé, de veritat. Impressionantment bé, de fet. I la segona van compensar equilibri còsmic. Què Adéu, passa? Vini. Adéu, Vini. Leo Vini. Leo. Siempre saludaba. Espera, bueno, Com era per fer foto? Que havia de clicar? què F12. F12. Què cantaràs, Leiden, amb l'Adrianos? Pues tenía enganchada la bola de drag, tío, t'ho juro. Ui, espera, que el cop és a la causa. Anem a buscar No. la bola de drag. Em posa que No? estàs perdent connexió. No, collons, volia fer una foto del personatge. que havíem Anem a de- trobar Ja la està. bola de drag. M'estic agafant molt fort, no et preocupis. Això, agafa't a l'escena. Bueno, que seguim. No, escena que El no Copes caigui, avui està a casa seva i a casa meva, Algú té eh? un No carregador passis Val, flotant. perquè s'agafi. Copes, tens un carregador Que no flotant a la caiguis. teva dreta. Esperem un segon a veure... A la teva dreta, al braç. Val, copes. Ah, és veritat que portes un Per què té un carregador. carregador flotant? Ah. Ara. Vale. Ah, Jo és perquè que- m'estava patant internet. Ah, clar. Vale. Vale, a veure, per qui no ho sàpiga, això d'aquí al costat és el l'M113. El trastoquet amb cadenes. Nice. Això és un camió. Això és un Allò? jeep. Vale, copes. Entra aquí. Soy una... Espera. Vull testimonis, un segon, que hi hagi testimonis. Copes,
A la caixa de fusta tens l'o. No, a dintre de la tenda. A més també tens menjar i altres coses, vale? I no em miris, era la Tonero qui liderava aquest dia. Ja ho he fet testimoni perquè aquest. Leiden, vés a comprovar el portàtil. Què? Entra a la tenda i mira el portàtil. Crec que... I digue'm què és. Hòstia. No sé ni què és. La Magic Mansion. Hombre, Sí, sí. com vas aquí? Prova de ràdio, mai ha sonat el canvi. A dins de tenda. Sí, ho he dit. I a més tenir testimonis, Déu meu. I la Xana ha de que la canvi. Com? Sí, només Teniu dos. tots la gasso o sóc jo? No, No, hi tens segon equip. Vale. Bueno, vols dir el vehicle? És l'Adrián, no? És el I comandant. aquesta gent que Però està tu també. Aquí fa un verani clar. El Manic La Mansion. desgràcia l'altre dia. Dos boomer. Va morir tothom gairebé. A Tonero, què fas avui? Fas de metge? Adrián, no, potser? es queda't quiet. No, fas d'homoputa. Quiet. Ai, Té tots una dos, ràdio. tio. Yes. L'homeòpata. Tonyi, Sí, a veure si m'hi cap... Què? Aquí. agafem No. un lot, tu i jo. Val, doncs... Anem a assegurar el tiro. Adrián, es tira la motxilla a terra, que la Ets apoyo faré. aéreo? Enviaré per la meva. No, No sé si et podràs agafar la meva, però és igual. Ah, Tampoc em Ok, caldrà. ok. Llavors sí, que vull res. És que hi ha la ràdio dintre. Com que tu no faràs la ràdio. Puc agafar la moto? No, la motxilla, no la... Crec que no té claus. La moto es pot agafar. Sí. Si el compàs ho autoritza, sí. Compàs. Oi que no? Un moment, vens dissabte? De pilot? Sí, Leo. Dissabte. Ah, Hosti. pues... Li has fotut el logo de l'Africa Corps? Com? Sorry. No, bueno, no és de l'Africa Corps. però- S'assembla, oi? Sí, Divendres vaig trobar la reserva. Tiritit. però de la Que meva, però de la era ràdio... la també. CC. Ah, li que la canvi. Va, perfecte, ja tenim un enllaç. Pues dissabte estem no li llibres. deixis dir res en aquest paio. Aquí? Sí, ha de poder parlar. No pot parlar. Ah, però això ja és el seu líder. Literalment diu. Aviam, nois, regrupeu-vos aquí amb mi. Explica tot el context de copes perquè si tinguin... Sí. sàpiguen. Veniu tot cap aquí, vinga, veniu més a prop. Va... Briefing. Ordre frac priorité. Quantitat de 6 a 12 homes. Capacitat lleugeres, a priori. El més segur és que defensin la població de Douran. A les 15:00 ja fem tard per 13 o 15 segons. Odin farà un comboi per la carretera principal. Jeep, camió i M113 fins al campament Moule. Tornem cap a casa. Le Moule. Al sud-est de Chapoy, per tal de traslladar la unitat cap al front occidental. Vaja, que ens han fotut el pelo aquí a dalt i ens retirem una mica. Intel·ligència. El comandament clarament va subestimar les forces soviètiques a l'illa. Òbviament, és culpa del comandament sempre. L'intent d'assalt va ser un fiasco. Forces mecanitzades i tanc ens van destrossar el culete. El punt positiu és que l'atenció enemiga està centrada en aquella població. Fa una hora el comandament ha ordenat a Gazre que faci un all-in Graf. cap a la part occidental de l'illa. Aquesta nova ofensiva anirà a la carretera principal. Molt interessant. Per qui no sàpiga... Espera. La part occidental, val? Esquerra. És el whisky. Els de la Aloe. Segueix. Joder. Important. Cal tenir present que amb el ràpid avanç de les nostres tropes, les línies de comunicació han quedat desprotegides i, per tant, són vulnerables a possibles incursions soviètiques. Pot ser que hagi quedat tropes enemigues ressegades. Per tant, jo entenc que des d'aquí on estem, que estem a Douran, que està marcat ja com... Hem d'anar fins a... Le Moule per la carretera principal. Vull dir res, serà un passeget Això. de Xina. Estem més o menys... Bueno, més o menys protegits, així és que guai. No us preocupeu, no passarà res dolent, farem un passeig en cotxe i cap a casa a dormir. No, recordeu que això és la pràctica d'entrenament de comboi, eh? Especialment. Lol. Està guai. Estem tots. Vale, Val, a veure, espera, recordo les coses importants de l'entrenament. També se recorda la formació en espiga. Sí. Què són orelles de burro, Fomber? Què, perdona? Què són les orelles de burro? What? Lo que té l'Adriano. No, Això, el l'alburro. Brut. Es van vehicle. No en tinc ni idea. Xana? Ni papa. Adrianos? Dos fileres, oi? Senes Correcte. dretes... Exacte. Com? Sí, quan hi ha dos carrils, Sí?
val? Els senars van per la dreta i els parells per l'esquerra. Ok. És el contrari que l'infanteria. Sí. Ah, vale. Em deixa pintar-me. L'infanteria són parells dreta. Quan dius si de preparava més pica. Sí, és el que acabo de dir. Bueno, és igual, Has dit pot fer com parets vulgui esquerra. el comandant, realment. Vaja, que igual Però- que infanteria. Zigzag, Parets és l'hiper dreta, important. doncs. Zigzag. En resum, en mode easy, per dummies, si el primer vehicle se'n va cap a l'esquerra, el segon se'n va cap a la dreta. El carril de dreta. Per cert, Copes, Al contrari que el de davant, digues. et sona aquesta gent d'aquí? Em sona que van anar davant d'un BTR. Oh, sóc jo. Semper Fidelis. Sempre fi. Que bonico. Vale. Vale, el aquesta és jeep. una cosa. Si hi ha una emboscada, què s'ha de fer, Fomber? Amb els vehicles. Si anem amb el Sí. comboi, de cop i volta una emboscada. Sí, Marxar cagant llets, si es pot. correcte. O sigui, endavant o sí. endarrere, per on te faci Exacte, sempre fugir, perquè tenim una posició desavantatjosa en la majoria de vegades. falta. Perfecte. Sí, de fet és això. Si hi ha algú que és ressegat, què s'hauria de fer, Xana? Primer de tot no sé què vol dir ressegat. Que és endarrere. No ho sé. Imagina't, avui anem a l'M113, el camió i el És jeep, que per vol dir exemple. ressegat, collons. Doncs al camió li rebenten totes les rodes. És una paraula catalana des de fa més de 4 segles, eh? Hosti, tot el camió. Uf, És a dir, el camió li rebenta el motor, Sí. el camió està bé, no ha mort ningú a priori, però Què has de l'M113 fer? va davant i el jeep va darrere, o al mig. El Què has de camió fer, Xana? rebenta, i home, diu per ràdio. primer de tot comunicar-ho. Vale. No sé. Sí, però per I, exemple, Els altres... com hem dit abans, els altres han sortit ja per potes. Què ha de fer la gent del camió? Fugir com pugui. No, sortir i quedar-se cobert el camió, perquè si surten és més probable que els matin. I I que si es van a quedin peu? a dins. No, fora. O sigui, corrent, per exemple, Ah, aquí. vale. A O sigui, hi ha cobert. les pedres al costat, doncs a les pedres. I què fan allà? Fan un pare nostre. Exacte. Sí, no? S'esperen a cobert fins que vinguin els altres aliats que s'han d'organitzar quan surtin de la fora de la zona de foc. Que els altres aliats, si Però poden, saps que... doncs surten de foc, Saps, Talla, s'encarreguen Copes? dels... Ui, hola? Hola. Però Vinga. una cosa, això és la teòrica, però tots sabem que no es queden, ningú es queda cobert tranquil. Tothom anirà a cardar foc. Bueno, clar, Pues si si heu de no seguir pots la a cobert pràctica i teoria. retornes el foc, no? És a dir, Sí. a cobert no Sí, és amagar-te... No és Exacte, ficar-te com al el clar, cap cap has dintre. d'estar tornant foc si t'estan atacant. Clar, Clar. No has de saltar la posició enemiga, però sí que t'has clar, de clar, posar clar, a clar, cobert. clar. I els altres Excepte que facin en un maniobra. cas. Quan s'hauria de saltar la posició enemiga, Copes? Home, si els tenim molt, molt, molt a prop. Exacte. Literalment és això. Baionetes. Correcte. Perfecte. Medalla pel Copa. Vale. I artilleria. Recordeu els conductors i artillers, sobretot, mirar mines i idees a la carretera. No. I per als RTOs, els vehicles importants sobretot són el punta, que fa de guia, i el que està a la cua. Vale, avui intentem practicar això. Sobretot abans de reemprendre la marxa, sempre el vehicle de guia i el que està a la cua ha de dir que tothom està en posició. I recordeu que el de la cua ha de mirar els de davant. Vale? Pues, Copa, ja pots organitzar la gent. Aviam, entenc que som 6... Shannon, honesta amb l'equip. Som 6 d'infanteria i tu vas amb el tanquillo. Per fer de ràdios. No, som 6, no, som 7. Vale. Homes punta, aquí tenim, només tenim en Oski. En Vini. Sí, el Leiden pot fa de conductor. En Vini li ha patit, li ha patat. Ah, no, està aturant. Sí, però estic aquí, però estic de mura, eh? Vale, l'ho dit. Oski, tu sí que tens el vale. Vale, Oski, posa't blau. Xana, posa blava també. Si vols pots posar colors, però com que som els tres del mateix Basset, vehicle no crec Vini que i calgui. Atonero, poseu-vos vermells. Si voleu posar-vos el poseu, però... Leiden, sí, tu aquest serà el nostre. I tu, Fombi... T'explicaré després com has de treure el cap, perquè no, per conduir el millor que pots fer és treure el cap. Sí, Si et disparen llavors t'amagues, val? Ara t'ensenyaré com. Pensava que posaries un encololls. És el que se'n diu embotonar-se o I anirà com es diria això en català, desembotonar-se? Que per cert és el mateix model de camió. Busca paraules. Vale, Hmm. farem
Desbordar-se? Sí, desbordar-se, potser. Menys hi va l'altre equip. Però, bueno... Però que l'acció quina seria? Sortir del blindat? Ah, vale. Quan treus el cap, Sí. et desbotones. Saps Quan, què n'he vist quan tanques d'aquests? l'escotilla, és quan t'embotones. Silvi, Digue'm, un equip el puc posar en la tanqueta o anem tots al camió? com vulguis. Això ja a gust del consumidor. Home, Si tu has tia, de portar, a veure, Copes, tu has de portar la 113, el camió i el jeep. A partir d'aquí ja, I la moto la deixem aquí? si vols portar la moto, també la pots portar. Tens permís. Podem Vale. carregar la moto a la tanqueta? No. En el camió sí, potser sí, però a la tanqueta no. En els altres camions es podia portar la moto. No és conya. Vale, Rojos, em Però jo he fet portareu, alguna missió. òbviament, a Tonero tu portes un low, jo també. Me'l portareu al camió? Vale, anireu tancant fila amb el camió. Els blaus anirem amb el jeep i la moto no la deixarem aquí, pobreta, mala guanyada. I ja està, i els tanquets anirem cap endavant, O sigui, anem nosaltres primer, entès? amb Sí, punta. Vale. sempre. Això ja t'has d'acostumar. Si portes blindat, sempre hi està. Home, Copes, veu algú amb nosaltres, no? No. Molt bé. No hem de portar tots nans de vehicles, no? D'acord, merci. Sana, vols el Pues, ponxo? Farem... Si vols el ponxo. Vale, Adrianus? digues. Farem un- El vols o no el vols? Ara vinc, un segon. No. Què? Vale, Si no te'l donava, què passa? Què tal? Vale, farem alguna paradeta pel mig. Vale, No, res, ja us aniré dient. Es farà sobre la marxa. Sí. perfecte. Com que teniu ràdio, Tu no vagis reaccionar. es farà sobre la marxa. No hi ha més, serà quan Fonber torni. Aneu embarcant els vehicles tots i aneu col·locant... Sí, Aneu traient l'M113. Si voleu fer una pràctica de llançar fum perquè ho vegi. Però, Copes, tenim limitat, les llançadores. Dues, vale, així res, F. Doncs això, Adrianus, aneu sortint ja a mà dreta. Vale, espera. Rebut. Jo te controlé. Veus? Això vol dir desembotonar-se, val? O despertar-se. Sí, petes control Q. Això és embotonar-se, val? Quan t'estic disparant has d'apretar control Q, però si estàs en descobert, apreta control E perquè si no, no va ser. Val, Adrián, us guia fora de la... Molt bé, ens sentiu tots? Sí, Doncs molt bé, l'Eidan avança poquet a poquet i gira a mà esquerra. Un segon, sisplau. Ara sí. Mirant el tracker. Sí. Avança endavant. Tens visual? Hòstia, acabo de descobrir que es podia obrir la finestra d'aquest camió. Molt bé, un cop surtis a la dreta. Adrián, si es poses bé en el mapa, no? Recorda que estan aquí en el... És fàcil, però... Quan surtis, exacte, a mà dreta. Tinc marge per la dreta, que no veig. Sí. Tira, tira. Copes, Slate. Tira, sense por, surt, surt. És un puto cavall, cony. Molt bé, quan et fiquis aquí al segon carril, gires a la dreta i au. Avances uns metres i ens mantenim a l'espera. Molt Paco, aquí són els components de cada un dels... Alto, alto. Ja està, perfecte. Molt bé, radioparador. Digues que ja estem en posició i a l'espera. Soc jo l'operador de ràdio també? No, no, no. Cop i fin. No, sóc jo, l'Eda. Per la malla, vehicle de guia, amb preparat per la marxa. Això no porta GPS, oi? Sento la pregunta No. estúpida. L'Adrià no és el teu GPS. Estàs fotut, Aidan. Podem avançar, Adrianus. 30 km per hora. Rebut. Conductor avanci a 30 km per hora. Avancem a 30 km per hora.
Saps com posar el limitador, l'Aidan? No. Amb el suprimir, oi, Silver? Distància entre vehicles, 20-30 metres. El suprimit? Speed Distància limiter on. entre vehicles, 20-30 metres, segut. Sí, Silver. Has sentit, no? Sí. Distància entre vehicles, 20-30 metres. Deia que podem posar el limitador de velocitat que es feia amb el suprimir, oi? Sí, amb el Sí, suprimir. es posa, però com has canviat la velocitat? Amb el rodillo. La rodeta. Però vaig a fer fotos. Cap amunt, la rodeta de l'altre cantó. No, no, a mi no em canvia. No? No et deixa més a 30 km per hora? 20 és el màxim que em deixa ara mateix. Ah, que curiós. Bueno, doncs treu-lo. Si el treus, o sigui, el mínim que has de necessitar són 10 km per hora per posar-lo. Sí, diu que el màxim són 20. Ah, És ja curiós. està, no, és a la velocitat a la que vas li dones si se't queda aquella velocitat, ja està. Molt bé. Sí, correcte. Molt aquest, Adrianos? Està bé. No sé si aquest et pots ajupir en aquest, Adrianos, prova? I si no t'hauràs de tirar dintre si et dispersin molt. Em sembla que no, eh? Puc anar al del passatger. Vale, l'Aidan, alto. No, vale, seguim, res, falsa alarma. Ens obrim a la dreta. Res, falsa alarma, eh? L'Aidan, espiga a la dreta. Mirant cap a la dreta? Sí. Sempre ho hauràs de fer a la dreta. Però així no, en angle cap a la dreta. Que no sé què ha passat amb la moto, se'ls ha... Ah, Ha gripat la moto. de moment sembla tot net, eh? És el Trimbane. Això és per quan facis amfibi. No ho facis. Activa un segon si vols, només per mirar-ho. Per cert, la moto s'ha quedat sense gasolina i l'han deixat tirada. Jo tinc ràdio, estic escoltant. Sí, no, però li passo l'Adrián. Que curiós. Es veu que no hem mirat si tenia combustible quan s'ha sortit de base. Pobre moto. Es reincorporen al comboi. Uau, està allò molt endarrere. Sí. Suposo que tornem. Com es feia... Tinc el track IR, però com es feia perquè el ratolí no sigui... per conduir? És que no el tinc posat per conduir el comboi. Pots posar opcions. Reprenem la marxa. Molt bé, endavant. Reprenem la marxa. L'Aidan. En veritat és conduir més suau amb el ratolí. A mi no m'agrada, però és que ho tinc desactivat. Rebem foc. Endavant. Tira l'Aidan, sortim de la zona de mort. Esteu tots bé? M'han tocat, vale? M'encuro. Val, posa't ben així tot miquets. M'han tocat els braços. Continuo, Endavant, surt de la zona de mort, sí. Surt fins que no ens disparin. Veig una persona aquí Per tota la davant. malla, el nostre líder està afectat.
Veig un paio aquí davant, a 50 metres al front nostre. Però és aliat o és enemic? No ho sé. És aliat. Molt bé, ben ahir torniquet i he controlat l'hemorràgia. Fes alto darrere la casa groga. Aquesta. Fem alto darrere la casa groga, Cami. Pica a la dreta. Repeteixo, fem alto darrere la casa groga, Cami. La casa de l'esquerra, eh? Aquesta, no? No, no, l'esquerra. Aquesta és blanca. Molt bé, estic a la meva posició normal. Kills? Fou? A l'esquerra, a l'esquerra. Esteu tots bé, per això? Sí, sí, Sí. si vols ara demanem metge. Vols que demanem metge? No, no farà falta. Estic bé. No, haig de mirar jo cap a la dreta. Sí, però ara han dit que a l'esquerra. He perdut alguna de sang, però estic bé. Hi ha un ferit bastant crític a un altre dels vehicles. Vaja. Pots parar el motor, quan estàs parats. I perquè si no gastes gasolina. Confirmo que estem a Valdir, eh? Sí, afirma. Això és el checkpoint aliat. Vaig a mirar què estan fent. Ara torno. Rebut. Del teu gust. Si vols podeu... Adrianos. Sí, digue'm. Vale. Lo que us havia... Ei! Lo que us havia Ai, dit. joder. Encareu-vos ja directament cap a la carretera. En direcció? Doncs per on t'han vingut. Vale, girem cua, molt bé. Molt bé, aparteu-vos tothom. Silver, pots confirmar que ja ha estat a carretera lliure? Doncs Lliure per Geres? Vale. dona 180, Aiden. Sí. Perfecte. Artista. Han tingut una baixa, Vaja. el jeep s'ha quedat destruït. Alto, alto, Aiden. Qui ha mort? L'Oski. Hem de posar-nos davant. Poseu-vos a la línia del jeep. Vale, espera que està el figura aquest aquí davant i no s'aparta. Molt bé. Què esteu fent aquí davant? Perquè hi ha un NPC aquí Ah, perquè està fent patrulla, tu has de passar al costat, clar. No i l'atropellis. clar, però no s'apartarà ell. Exacte. No s'apartarà el marquès. Aquí mateix, per aquí. Molt bé, aquí. Adrianus, crec que ens han disparat per les pedres aquestes d'aquí. No sé si a l'esquerra o a la dreta, no he pogut veure. Jo no he vist, no... Juraria que venien els trets de l'esquerra conforme veníem cap aquí, o sigui, cap al mar. De la dreta, no. I de la dreta, ara. No. Correcte. A la dreta, no ens han disparat des d'altura, creieu? Com ho has sentit? A mi m'ha semblat que venien els trets de l'esquerra en la direcció Han d'abans. vingut de... Jo crec que venen de les roques de la dreta. Sí, és el que deia Ara tenim a la dreta, l'Aiden. L'Aiden Que és que ara m'ha semblat tenim a la dreta, oi? Sí, sí. Ara tenim a la dreta, sí. Sí, no ens han disparat d'altura, eh? Altura, bueno, més o menys la mateixa altura que estàvem nosaltres. Clar. En Roder entrarà, per cert. Rom nord, sí, correcte. Quants que veu aquí darrere, He per vist un cert? contacte allà a les roques de Reyes de la dreta. Fonbert, la polla? Joder, que m'he
I se la va menjar lluny, saps? Adrianus, quants quedem Digue'm. aquí darrere teu? Perdona? Quants quedem darrere 10. teu? Tothom. Per tothom. Nice. 10? Doncs vinga. Sí, és per 11 persones I i tu jo estàs? estic aquí al darrere, per tant. 10. Si no m'equivoco són 10 els que havien de plantar. Vale, nenes, a la Molt bé, doncs ens fixarem en especial atenció al flanc dret quan passem. A veure si queden tots. Digue'm-lo. Pot entrar l'Oski, tot i haver fet respawn? Sí, no? li dic. No, que ja ha fet respawn, crec. És que si es moren just al principi sempre els hi deixem ja. A més que això era una... Crec que ja està aquí, ja ho pots portar. Ara vaig mirar. Encara no, això no? Pregunta. Respecte al mèdic. Em pregunta a mi, no Sí. tinc idea, jo, Bueno, no sé, tinc torniquet, no sé si treure mal. Això preguntes ja és perquè jo no... Pots preguntar-ho per ràdio, tu que tens ràdio, pots reclamar que el RTO vingui aquí, sisplau? Què som, Wolfa Q? No, nosaltres som... Sleipnir. Sleipnir. Leibnir a la resta de la mañana si tenemos una rateo aquí al más estrecha. Què passa? Pregunta, Silver. T'han curat, per cert? No, és referent a això. Tinc un torniquet, me'l trec? Però si no t'han curat, espera que vingui un mitjà. Per cert, quan puguis vine cap aquí i acusant l'Adrianus. La pregunta estàndard és, Silver, jo m'he aplicat el torniquet, ara me'l puc treure? Sí. Si t'has posat les venes, sí. Sí. Primer t'has de posar el torniquet. Exacte. Les venes i després et treus el torniquet. És important que te'l treguis ràpid, com t'hagis posat les venes, perquè si no et desmaiaràs. Vale. T'estàs Doncs. tallant la... Ui. Bueno, entenc que ja estic a les mans del... Sí. de les... Com està tornant a entrar a l'Oski. del Basset. Es azul como el mar azul. Na, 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 na. Digue'm. Pots treure el torniquet. Vale, gràcies. Surts que no tens... Que no tinc... Digue'm? Sí. No. Hola? Ja se l'ha tret. Va. Ja som totes copes. Per cert, en l'escoquí quan n'hi ha dos copes. Adriano, tens dolor? Una miqueta, però molt poc. Molt lleugerament. Pots cap a dintre, vinga, va, amunt. Hi ha camió. Estic bé, per això, Basset, merci. Coi? Anem ràpidament a enganxar aquests cabrons i És que no sé, jo... Ah, vale. Hosti, bé, figura. Cap a dins. Tots, eh? Ah, venia tots. Com? Ja no anem pel colló. Vale, Oski, estàs aquí? Sí, estic dintre. Vale, Xana, tu també. Torero, comprova els teus i no et Xana. Està tothom aquí? Sí. I no posa aquí. Jo he anat d'un poble a un altre amb més gent que en aquesta tanqueta. Digues. Avanti tota vela. Entenc que està tothom a dins. Vinga, Leidan, fot-li. Abans que dispari, llavors... Recte? Sí, tornem a base. És una llau. Com la Tardis. Velocitat? Igual, 30 km/h, seguim. No ho és. Sí, no. Vigilem el flanc dret. Jo et veig que són pocs, però... Estem ben a
Vale, contacta, alto, contacta. Exacte. Contacte, doncs pareu, despleguem tots Despleguen, i això. Buah, S'acreu tot. m'acaben de pelar. He amagat el cap. No me'n deixes sortir. No, té M'ha fotut un headshot o alguna Hem de sortir... Adrianos, contacte és un terme molt vago. Adrianos. Adriano està bé? No, no està bé, l'Adrianus. Adrianos. S'ha amagat el puta. L'Adrianus està palmant-la. Adrianos. Xana, contacte. espera. Què? Està ferit, ferit. informació sense ell. que paralitza. Vale, doncs que algú altre agafi el seu... el metrallot. Sí, mira, aquí ho expango, doncs que algú altre Vermells. agafi el metrallot també. Vermells. Sí. Veniu amb mi. Ens falta gent, si us enviar algú. Els falta- falta Vale. gent, copes. Falta algú aquí, No, Nosaltres només som 4. nosaltres som 4 i nosaltres som 3. El Basset. En Basset està curant l'Adrianos. Ah, vale. Pues els... Vale. Vale. Copes, diu Els que vermells que veu. Bueno, Que què? anem aquí dalt. no en són prou. Copes. Vale. Movem aquí, Que va. està baix. Vale, flanquegeu per l'esquerra, Recorda que nosaltres seguirem per endavant, vale? primer el puls abans de posar... Mira, el... Copes, jo soc... Era blau. Ara Eres que... blau, sí. Ara ets blau. Vale, vale. Torna't a unir a Quantes la és que hi ha sessió. per I 105, 70 vegades. Vale, Òscar, que ara ets... L'has cosit? Igual? Sí, sí. Ah, posa't de metrallador. Mira que el pareix de sangrar. Pues en principi, El Gunner? si es va recuperant la pressió, el puls, hauria d'estar bé. Vale, Xana, Sí. digue-li al vehicle que vagi avançant, ja, que ja tenen... Bueno, quan l'Oski es posi de Gunner, S'ha d'accelerar una mica el puls... Ja La pressió la té... Bueno, clar, és que... Mithal ja està. el vehicle avança. Ja Leiden, ha tornat a comprar. avança. Rebut, avancem camí. Leiden? Sí, sí. Com? És que no ho veig. Estic amb el cap ficat i no veig un pimiento, Vale, però mira el que puguis. Vale, Sí. aviso només. Sí, sí. Passa la velocitat. Fa una Lentament, tanca. lentament. No. Lentament. Et volar. Pensa que tens tropes al darrere, que t'han d'anar seguint. Ves com a màxim 5 km per hora. Quiet, Leiden. Ens quedem quiets, canvi. Surto amb vosaltres? Vull dir, el meu equip són ells. I algú d'aquí és Sar o no? No, tio. Bueno, jo sóc mig. Bueno, no sé. Wolfpack, si voleu podeu enviar els ferits dintre del vehicle blindat, canvi. Va, el Basset, n'hi ha d'entrar els ferits. Com hi ha ferits? Sí. Molts. Bueno, jo hi ha copes per ara, els altres no sé. Val. Mare meva, el paio que Tant, seria més d'un. rato. Hòstia. No hi ha un analògic per l'accelerador, perquè anar lent és molt complicat amb... Sí, que hi ha no, sí que hi ha no. Has de configurar-lo, però, el control. No ho trobo. Ho sé perquè jo feia servir els pedals. Hola. Hola, Basset. Torno a necessitar la teva ajuda. Gràcies, Basset. Copes, estàs per aquí? és aquí. Un copos no és dins, del vehicle. Està fora. Què passa amb en Copes? Wolfpack 2 diu que han abatut a 2 i no veuen a cap més des de la seva posició. Copiat, doncs que tornin al vehicle i tornem cap al camió. Copes, Tu, a pressió de cas? Digues. em poso un altre cop de gàner, Wolfpack Vale. 2 aquí, Wolfpack Vale. 1, torneu al vehicle que anireu a buscar el camió. No m'encarrego jo. M'estàs mirant, Basset? Sí. Bueno, el vaig mirant una mica... Continuo sagnant. Vale, Toñi. Han tocat el 20 i l'han deixat Sí, fins sí, una coca. ja l'estan curant. Anem a comprovar els cadàvers. Vale, és probable que hi hagi més, perquè hi ha molta roca. Copi. Entro. No. Ok. Adrianos, Digues. vés avançant. Lentament. Lentament de veritat, no com abans, cabrons. Molt bé, Leiden. Pots treure el cap si vols Estic 100% bé. i avança lentament, a uns 20 km per hora, 10 km per hora amb el limitador. El Vini està dins, Sí, Vini està dins. Fica't al limitador. Que necessito... Espera, em pots mirar, Silvia, ràpid com es fa allò de... Vull.
Apreta-lo del suprimir i el rodillo, com has fet abans. És que el mínim és 5, Fica-t'ho a 10 km per hora. Així es va bé, Copes? A 5, a 5. A 5 km per hora. No, si és que el que m'intento és ficar els pedals com a... Me quedo enrere. Vinga, nois, brillo. Bueno, jo vaig a salteig. Pots anar a 5. Pots anar a 5 i ja està, eh? Leiden, control i desplegar. Així vas bé, així vas bé. Si m'he ficat al pedal, el que passa que té molta sensibilitat. Doncs torna-t'ho a ficar abans. Cap on estaven, Tonyer? Allà hi ha una roca que hi ha una de cada sang. On estic apuntant, noi. Hi ha dos Hi ha taques de escena? sang, hi ha dos cadàvers. Però que ja està cau. Silver, Me quedo enrere, loco. torna a tenir l'escrit per entrar. No, està viu. Està viu? No ho sé, a mi m'ha donat per mirar els PCCs i l'he vist que sangrant amb Espera, vaig a mirar-lo. ha fet merda, però vull dir que li expliqueu com s'ha de tractar el pobre nano. No té puls, però? T'ho he dit, no, ni puta Ah, idea. clavat 5! I no té pressió. Sí, vaig bé. Aixana, ves el que hem fet Sí, vas bé. Vas perfecte, Leiden. Però que li expliqueu por si... Vale, quan estiguem a l'altura dels objectius, avançarem cap allà nosaltres. S'ha de sangrar, quan he mirat el tenia, estava sangrant per els braços. I l'esquerra sí, no hi ha res. No sé, Xana, pots treure el cap, eh? Sí. Necessito, si em passes un sprint, me'l poso. Xana, treu el cap. Control E. Que tinc descart. Si faig TPR, no trec el cap. Control E, control E. Els objectius ja els hem passat per Pots fer les rato, dues coses alhora. Vale, doncs salto. Alto, Leiden. Alto. Aneu-los a comprovar. Vale. Primero. Sí, anem. Som a l'altra banda de la cresta. Xana, no, que sí que tens. Joder, Sí, doncs vine. Sí, sí, ja ho estic fent, ja ho estic fent, ja ho Jo estic faig, jo fent. faig. És que no sé què li ha passat a l'Òscar, que s'ha quedat deixant mucho. Algú està bé, mèdicament? Sí, la resta haurien d'estar bé. Sí, estic bé. Falta sang. Poso un sprint. Tinc un restant. Posa l'esprint. Perquè a tothom ens falta sang. Que bé. Hòstia, Després, falta Copes, un sprint. Copes, després anirem al campament aquest de Moure. No et sento, Silver. Instal·lacions mèdiques. Més els... En cas extrem pots fer una extracció mèdica si fes falta amb helicòpter. Doncs crec que estaria bé. Cridem-lo? Artilleria. Xana, surt. Voy. Copes, vols que cridi l'helicòpter? Això ha caigut molt a prop. Sí, noi? No sé. Copes, vols que cridi l'helicòpter? Sí, designa una LZ. Que bé. Interroga'ls què cony està passant. Interrogo què està passant, Cami. Segueixo fent Que s'han RC. trobat Copes, alguns han trobat contactes contactes vius vius i i estan estan netejant la zona. No, atencions. para, Vale. ja està. Repe. Sí. Ja està. I foto... No t'ajudava. Tu no et moguis. Vale, l'extracció mèdica és a base, no entenc? Sí. Sí, hauràs d'enviar el metge perquè vagi millor. Sí, falta sang. Feu-li un petit entreno a l'Oski de com tractar-se, perquè el pobre nano portava rato queixant-se de que estava ferit i ha mort de sangrat perquè no se sap posar un torniquet. Prego d'infanteria amiga, eh? 103 Copes, a l'esquerra. Sí. No, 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 de de dreta. no. Vale. Sí, sí, estic del revés. Vale, Adrianos, Sí. mitja volta amb la tanqueta i anem a donar suport al l'altre equip. Espera, que hi ha gent aquí al voltant, vigila. No, ja està. Vale, ara. Mitja volta. Però sobre el vostre mateix eix, Sí. Copi. Dóna la volta a Leiden. El fum, la LZ. Sí. Vale, avança. Avança, Leiden. Pot aterrar aquí mig? Si hi ha prou espai, sí, a la carretera aquí davant. I si no, podem fer on estava l'esplanada abans, que vulguis. Està tot net. Vale, Ara que torna. torni- No veig contacte. torni al vehicle. Vini, segueixes fent RCP, no? No, mai No. Vale, infanteria amiga aproximant-se per l'esquerra. Vale, feu un alto. Alto, pugem tots Leiden. al vehicle. Va ser ara... I, Adriano, m'has de portar l'esplanada més maca que trobis, aquí davant. 3 paios. Perfecte, cap a dins.
d'agafar, tot és d'anar amb ell. Bombardins. Molt bé, Leiden, dona mitja volta. Tornes a l'helicòpter i portem els dos. Aquí, Copes. Espera, alto. Copes. Sí, vols, sí. Copes. Hi ha una caixa. Cap al sud, seguim cap a baix. Anem cap al sud, vale, seguim endavant, Leiden. Suposo que el checkpoint que estàvem abans. D'acord. Canvia el limitador de velocitat, augmenta la velocitat. Ah, va. Ja hi arribo, no? L'Oski està on, diu? No, estic. Que sapigueu que només tres fallos. Has llançat Silver? No, li he canviat la posició de vale. pick-up. Ens dirigim al checkpoint, Sí, on tu trobis una esplanada, marca per picar. Hi hauria d'haver un pàrquing, si no m'equivoco, en el aquest checkpoint. Bueno, tenim una explanada a la dreta. Sí, no, però ha de ser plana, per l'helicòpter. Et dic, el Soteco de... És a dir, passat de casa groga a mà esquerra. Molt bé. No és Sí, mira, tan aquí. tiqui-miqui per aterrar. Una esquerra, Leiden. Aquí a l'esquerra, Leiden. Atonero. Sí. Voler va ser... Passar de la casa, no? Exacte. Ara mateix... Aquesta esplanadeta aquí que hi ha. Esquerra. Sí, veus que hi ha una esplanada aquí? Sí. Vull passar res. Val, Copes, algú té granada de fum? Jo. Vale, doncs... Els ferits, deixeu. Leiden, quiet. I per motor. En Basset ha de baixar No del marxo crim. menys. Aviam. Sí, que vagi el basset també. Oski... I l'Adrianus com està? Estic bé, Xana. Adrián, tu Vale. estàs bé? Sí, estic bé. Qui Jo més vaig- està? Et porto també vas, eh? No per un l'Oski. Nandini vens, no? Tu també? Sí. Vale, confirma, Silvi. Tu, on és l'Oski? Aquí hi ha un cadàver. I la Tonero està ferit. No, M'he jo estic bé. descarregat el vehicle, Ah. no vaig. A mi no m'han tocat encara. Copes, mentre feu això, faig una pausa tàctica per anar al retrete. On és l'Oski? No treu l'Oski? L'Oski no baixa. És allà darrere d'aquest. Sí, fes un tret. Helicòpter. Vale. Vale, Basset. Sí, no em deixa baixar. Ara. Està aquí. Agafa'l a l'esquena, carrega't a l'esquena. És responsabilitat Copes, teva agafar. si no d'això, posar-li una altra LZ. Un moment, on està? Qui és aquell? Ja està aquí, està Està allà baix. Està Basset, allà? Agafa'l. Vale, s'ha quedat una mica... Ui. A cobert. Ui. Jo aterro millor que aquest. Digue-li que pugi. Copes, que pugi, has posat sí. el fum allà? Allà. El fum ha rebotat moltíssim, però em pensava que agafaria el primer punt. Digue-li que pugi, Silver. Espera, no, el pots moure amb l'alt. Alt cap amunt. Vinga. Però jo no exploto tan sovint, Mira, ara mateix... És que Copes, l'has de posar apretant el 8 fins que estigui a 0, que no reboti. Clar, i confirma on estigui el fum. L'hauria d'haver mogut. Demanem un medieval pel medieval? Que el Leiden no sap Tardarà aterrar. com a mínim un minut, Copes. Leiden. Que el Leiden no sap aterrar! Mira, ara mateix estàs al mateix nivell que la IA. No sé si és algú boix, i s'amaga. Tanca dintre. No et vols sentir. El És que un mola és dignet. que la IA es posa en posició també. Va volant la metralla, eh? Està volant com un carrero blanco. Puc sortir del vehicle? No. Adrianus? Què vols fer? Què vols fer? Amb quin motiu? Estira les cames. No, denegat. Vale. Silvi. Bueno, puc demanar jo de la penso. En font verd més geitat. Però què li ha passat al... És cert. Vale, ja sóc aquí. Ja he demanat el reemplaço. Ah, ja està, ja ha arribat i tot. Pues Copes, has de vigilant, te tires el fum ara, Tot i que ara ja ha rebentat la línia elèctrica, per tant. Jo també pensava que la IA era prou No, intel·ligent és com que... per veure que No, t'explico, Silver. Jo he llegit un fum i a la que ha tocat el terra ha dit "Do you confirm?" i he pensat, vale, doncs on t'ha tocat terra anirà allà. No, és on queda el fum. És molt intel·ligent aquesta ja. Bueno, per lo que li interessa. El que han aconseguit 3 enemics,
sí, Sí? Sí, Aquí us són han tres deixat enemics. fets una coca. Perquè veieu crec que et com anar falta buscant sang. comboi pot rebentar Sí. molta gent. Adriano, Perdona, això és entrenament? Digue'm, digue'm. Sí. Sí. Caga't Aixeca quan el- vinguis, el- tio, saps? tu em veus molt al cap? Sí, bueno, veig que el treus una miqueta i ja està. Ara mateix estic anant d'esquerra a dreta dient no, ho veus? Sí, exacte. I si faig així? Estàs dient que sí. Na, na. Per què tinc a la Xana aquí? Xana, Ali, que et cal afaitar-te, Pobre Xana. l'Oski s'ha desconnectat, això és que mort, potser? No, Vols entrar? el porto copes. que tinc aquesta música, estic Però així què li ha passat a amb el cap. l'Oski, preferit? A la Xana. Tireu el fum en un lloc que no hi hagi un cable de... Aquest cop I, sí, la... I què passa amb l'emoció? Què fas? Sí, de tret. Espera, copes, que estic intentant parlar Senta't amb sobre el seu també. cap, senta't sobre el seu cap. Li confirmo, doncs? No. No, m'aparta. Caribu, caribu. M'aparta. Ui, ui, ui. Què ha passat aquí? Hi ha una mica de lag o...? Sí. Espera, que aquest també s'està bé ja. No, No, a veure, Leidan, l'helicòpter de terra on te li diuen. El que passa que... Sí. Està baixant molt ràpid aquí. Aterrarà sobre nostra. Tengo miedo. Sobre meu. no, Que no, home, no, tranqui. tingueu confiança. És un bon pilot, que no és el Leidan. Sí, però ja va un que s'ha treballat, Perquè el cop has dit que aterrilla. I ja ha aterrat entre li Tu va molt ràpid, Vale, nois, va dentro, va. Ferits, anem, let's go. Vinga, va. Qui era Mimir? Silver? És el déu del coneixement. Que és el... Vaig llegir no fa Quartel un parell general. d'anys el llibre del... Com es diu? Aquell de... El Neil Gaiman? No sé qui és. És el de... Que ha fet també còmics i ha fet també... Com es diu No aquell? sé. He vist tothom anant corrent cap a l'helicòpter. Bueno, un de mitologia nòrdica. Adriano, no tens roba. Què? Que no tens roba. Roba? Estan aquí fum bé. Rodé, cap aquí. Tot darrere. Aquí està. Com que no sents res? No? Hola? Rodé? S'acosta un jeep. És aliat? Sí. Sembla que no atropella ningú, doncs. Crec que vol passar on estem nosaltres, però estem bloquejant el pas. I cap endavant? Escolteu? No, és igual, ja. No escolta res. Ara, Rodé, hola? No escolta res. No escolta. Nosaltres et sentim, Roder. Ara. Hola, hola. M'escolteu? Sí. Hola, Roder. Sí, nosaltres sí. Què feu per aquí? Una patrulla de comboi. Aquí me faig ix. El que anava Ah, a ser... copes ha de tirar, copes de tirar. De moment es queda aquí amb el vehicle aquest. El que anava a ser un comboi tranquil. Puta de Déu. No iba a salir y me he liado. Totalment, I pitxoles, aquí me faig ix. Està per aquí el compàs? No, ha marxat amb els de l'helicòpter. Ah, però espera't aquí, queda't el vehicle amb nosaltres. Qui està al càrrec ara d'aquesta patrulla? Tu suposo? Tunyi? O l'Adriano, són els dos? Adrianos? El Tunyi, no?, que està aquí sobre del camió. Tunyi? Sentat. A Tunero quita... Joder, amb el puto camió. Està així, meditant. Moguis l'Aiden, que estic a És que sobre. si moca el ratolí se m'encén el motor. Pues esperem aquí a que arribi el jefe i ja està. Però copa se'n surt que està desconnectat. No, no, està connectat. Voleu fer uns assalts de mentres per practicar? Unas pajillas.
amb aquell jeep, seguríssim que arranca i se'n va, no? O sigui, seguríssim. No ho sé. Oi? No ho sé. Hombre, no ho facis. Atenció. Literalment no ho sé. No tinc idea. Fes el que vulguis. Hi ha alguna manera de treure el HUD per les fotos? Depèn de com. No crec que et deixi tu, però. No és igual. Esperem el senyor Copes. Què cony? Hem de fer aquesta nova missió que ens han encomanat? Sí, també, això és part de l'entren. Ei! Passa que estem anant bastant lents. Ja t'ho dirà el Copes, això, vull dir, el Copes... Hòstia, a veure... Fonber, vine aquí. Digues. Vinga, explica-li a l'Oski com s'ha de curar si el disparés. Mira, Oski, tu el que has de fer primer que tot és injectar-te 4 morfines per No, estar perfectament conscient. Què passa, ¿vale? No, aviam. Lo primer, evidentment, et fiques a cobert, a cotxes, busques una roca, el que sigui. A partir d'aquí, avises als companys que estàs ferit i comences a tractar-te. Apretes la H i comences a buscar... Primer l'extremitat més important, la polla, no, el cap, ¿vale? Si estàs ferit del cap, et fots venes a punta pala, no un torniquet. Després, extremitats, les vas a tractar, fots torniquet ràpid. I un cop hagis ficat torniquets, te vas a curar el pit, si és que estàs ferit. No t'ho vull fer. Si no, et comences a curar el resto de les extremitats. Una a una. Al final de tot et treus els torniquets. Has sentit Tuñi i Adrianos? Primer si te fiques la No he sentit res. l'esquena, no podràs fer D'acord. res. Vale, el que he fet abans... Què? Perdona, no t'he sentit. Que et veig en pijama i que el Copes de Sí, jo també el vaig en pijama. Ah, sí? T'has de l'uniforme? Pues el torniquet, lo primer, tio, el torniquet sempre, tio. Ja que portis uniforme i... Sí, tinc el tank suite. Sí, el torniquet només per extremitats, Curiós. òbviament. Això algun vulgui. Sí. O amb algun uniforme. El Roder va No. de... No, jo no l'he llevat. Va de cartes. No, abans que entressis tu, Roder, algú l'ha entrat perquè hi ha sortit un error de fer una O sigui, cobertura, et comences a tractar, avises, primer cap, després extremitats, torniquets, sobretot, alerta que pit, l'helicòpter aquest i darrere te comences a menar les extremitats, i després, sobretot, no t'oblidis dels torniquets. I això sí, un cop acabi el meollo, que vingui el metge, si és que no ha pogut vindre abans. Sí, he dit que vinc a aterri aquí al mig del camp. Wolfpack 1, esteu segur que no voleu que enviem fum perquè hi ha l'helicòpter que... Wolfpack 1, esteu segurs que no voleu que tirem fum perquè hi ha l'helicòpter canvi? No sé, jo crec que es van a fotre on hi ha aquells matolls, No, bueno, no. El puto helicòpter baixa a plom, La Xana i ell crec que són els que més plom tenen ara mateix. Mira, ha arribat bé. Quanta gent, no? Se li doblega el xassis a cada baixada. Que són de fibra o d'alumini, aquests trastos? Alumini, crec. El què? Els helicòpters. Aquests crec són d'alumini. El patí, estic quasi segur que és ferro. Alumini, estem parlant d'una fina capa, la justa. No és blindatge. No, la xapa és alumini segur. Els patins són d'acer seguríssim. I el catxarro que nosaltres estem ara, el 113, és d'alumini també. Mare meva, d'alumini. Que bèstia, quin blindat d'alumini. Val, Adriano, ens posem al davant. D'acord, esperem l'Aidan, que hi ha molta gent al voltant del vehicle. La resta, Wolfpack, cap al camió. L'Oski està aquí. Vale, va. L'Oski estava aquí? Vale, us connectem. L'Oski està aquí. Posa't blau. Marxa enrere. Espera't.
I cap a Estem lliures? Sí, pots fer-ho, a poc a poc. Endavant, Leidan, a poc a poquet. A poc a poc. Copi. Molt a poc a poc, eh? Però primer t'has d'unir a un equip. Leida? Entreu, Era, home. entreu dintre. Cap a dins, cap a dins, cap a dins. Per què no em tira enrere? Sí. A la S? Que no, m'havia posat l'altre pedal cap a marxar enrere, però no funciona. No ho sé. Vale, es ve. Vas perfecte, es Molt bé. Molt bé. Sí. Segueix i et col·loques... Para. Alto. Va, gira sobre tu mateix cap a la dreta. Això, gira sobre tu mateix cap a la dreta. Pots esquivar el jeep aquest i tires endavant i ja està. Ara digue'ls que poden seguir marxa, que ells van davant, 30 per hora. Val, pots seguir marxa a 30 km per hora. Molt bé. A 30 km per hora, ja saps el limitador. Perfecte, la marxa, avancem a 30 km per hora, canvi. Wolfpack 1 interroga el líder si sap el segon objectiu que li acaben de designar per ràdio canvi. Em pregunten a mi? No, passo per ràdio. D'acord. Entenc que això és afirmatiu, canvi? Rebut fi. El què? Res. Que quan era petit li van ensenyar així. És com havia dit primer. Per això he confirmat que estigués dient que és afirmatiu. Molt bé, ens estem aproximant al punt de recollida. Cert, tinc en visual el checkpoint. Hi ha un control. Sí, és un checkpoint, sí. Va. Adriano, passant el trencant has de parar. Ho fiquem a la dreta, Que baixant ells a recollir el camió aquest. Gira cap a la dreta i parem. Leidan, a la dreta. Aquí i aquí. Una mica més. Avança una miqueta més. Vale, ja està bé. Parlant del nou, vacanset. Estava muerto, no? Estava muerto, no? Vale, blaus a baix, vermells us quedeu aquí. Permís per tirar marxa enrere? Denegat. Permís per tirar marxa endavant i després marxa enrere? Per què? Que vull provar el pedal. Sí. Vale, Xana. Copes, ens deixes fer una maniobra aquí davant? No. Doncs denegat, Leidan. Vale, no passa res. Hosti i Roder cap al... Tornem a pujar al vostre camió. Xana, agafem l'últim vehicle, anirem al mig. Diu per radiar. A tota la malla, en el camió, hi haurà un copes i jo, i anirem pel camió. Vale, no El t'estanques. camió de munició anirà al mig. Digue-li al 113 que hi ha botons. A 113? Vale. És un M113, sí. Podem avançar. 113 avançar. Molt bé, avancem a 30 km per hora. Endavant, Leidan. Endavant. Per què tenen algú amb samarreta de Wolfpack 1, el nostre comandant tenia molta calor i ha preferit anar amb mànigues de samarreta. És que vas amb samarreta, Adriano. Curiós, perquè jo em veig amb l'uniforme normal. Bé, Leidan? Què? Bé, no? Sí. Molt bé, seguim per la carretera principal. Durant uns metres. Per cert, això d'orelles de burro també es fa amb els vaixells per les veles. Vale, tenim infanteria al davant, sembla una patrulla aliada, És aliat, aquest poble és aliat.
Funcionen bé els pedals en analògic, però tenen massa sensibilitat per anar per sota de 10 km/h. Crec que hi havia una manera de controlar-ho, però no em recordo com es feia. Sí, corbes o alguna cosa. Sí, hi ha una corba. D'això el DCS sí que ho té. Sí, l'Arma també, el que passa que ho has de configurar una mica. Sí, ho tens, Un canvi de rasant, atents. Vehicle davant, segueix, normal. Segueix. Està buit, només el conductor. Si podeu avisar amb més temps, així ho passo per ràdio i dieu si pot ser si és amic o enemic. Ens hem trobat molt a sobre. Sí. Si me'l trobo, continuo amb mateixa velocitat? Si és aliat o és civil, pots reduir la velocitat si vols, allà per evitar xocar, però en principi no hauria de problema. A més, tu vas per la dreta, per tant no hauria de ser. És una carretera normal, o sigui, és normal que hi hagi circulació. Sí, el que està tirant darrere és el que està darrere nostre. El del medio de los chichos. Se me ha aparecido y me ha dicho. És de Sabadell, no, aquella gent? No, Cornellà. Cornellà? Cornellà. Sabadell. Cornellà. Sí, no és el mateix, no. No, Amb dos. Va, ens estem aproximant a l'objectiu, Copi. Posa per ràdio. Per tota la mà ens estem aproximant a Chapoy, la població de Chapoy. Hem d'arribar al campament, oi? Sí, està just al darrere... Mira, si t'hi fixes, quan passis la ciutat, si la passem per la carretera principal, hi haurà un carrer a esquerra. Sí, aquest girarem. I ens fixarem. Pots repetir la punt? Tenim algú a la carretera. Aquí davant ho veus? Alto. Sí. Alto. Tenim un 113 davant que està en actitud... Sí, hi ha un cadàver al mig de la carretera. Hi ha un cadàver i tenim un parell de... Opa, hi ha un cadàver també. Digue-li a Tunyi que desplegui part dels seus homes. No veus res, tu, Adriano, som els prismàtics, perquè no veig... Que era amb la B, no? És que no em donen... Sí, pot ser els prismàtics. El comandant. Sí, però és que no els surt. No pots guardar l'arma? Espera, com ho feia? Espera. Hi hauria una opció... Ara, el que veig és un M113 amb 3 d'infanteria, d'acord? Copes, infanteria aliada, sembla, un 113. Sí, ho veig. I el que sembla una mina o alguna que ha rebentat i ha matat algú. És que una mina sembla potser artilleria, que algú Potser. Bueno, res. Avançarem una mica més si hi ha aliats aquí prop. Molt bé. RTO interrogui el comandant si reduïm marxa a 20 km/h, una cosa així. Com reduïm marxa? Una mica més lent, sí. Vale, a 20 km/h, Leidan, vale? 20 quilòmetres, Copes? Alto. Que ens ordenin. Avancem? Molt bé, avancem, Leidan. Burst Coke. Vale, alto. Un altre cadàver. Informa RTO que tenim un altre cadàver. Però de la malla tenim un altre cadàver davant nostre camí. Espera, Leidan, alto. Interroga RTO si proseguim o ens esperem. Seguim, molt bé, Leidan. Treu aquest cap. Espera.
Sí, afirmo, ha sigut el nostre comandant qui ha donat l'ordre per aquest. Deien que no ens havien donat ordre de parar, però tu ets el guia, per tant. No, però és que hi havia un cadàver aquí i havia de parar. Tinc marge per la dreta? Sí, també segueix. Per tota la malla semblen cadàvers soviètics, suposo que són la batalla que han fet a l'avançar els nostres aliats. Molt bé, seguim a aquesta velocitat. Si recordeu que els aliats han avançat per aquesta població Sako fa una hora. Un cadàver a l'esquerra, seguim avançant. 2 cadàvers a l'esquerra. Molt bé, Leidan, a la següent giraràs a l'esquerra. A la següent giraràs a l'esquerra, d'acord? Aquí a l'esquerra. Sí, aquesta d'aquí. I RTO informa que ens dirigim, sortim de la carretera principal i anem al camp. Per tota la malla, sortim de la carretera principal. Tenim un pont, en aquest carrer? Sí. I en breu girarem a la dreta. Següent a la dreta. Sí. Per tota la malla, la següent girem a la dreta. Aquí la veus? El caminet. Vale, infanteria aliada, visual i campament. Seguim. Recordeu l'aigua. Sí, rebut. Cop arribem, ens hidratem, Leidan, vale? Molt bé. Deixa-ho aquí i ja arribarem. Sí, hem d'esperar instruccions, ara han dit el copes. Molt bé. Good job. Perdó. No faig marxar endarrere, Leidan, que si no... Perdó. Queda't un moment. He provat a marxar enrere quan ja estava parat. Tira ja per que allà davant, hi ha el cobert. El cobert. Ho has sentit, Leidan? Sí. Per què malla? Tret accidental, he estat jo. De la malla, descarga accidental. Deixo ja el cobert, també? Suposo que el copes dirà. Això, Adriano, és Xana, culpa pots d'anar... deixar pujar la Vale. nostra tanqueta? Ei, què passa? Baixeu tots. Opi. Baixem tots, inclús jo. Us he dit tots. El tret accidental és de l'Adriano. Siguis perquè negre l'han vols dir fotet. que no formis part del tot, Adrià. Que ara estem als 80 i pic, crec, vull dir, som una Però mica per més què vas de tolerants. llum, vos? No ho entenc. Perquè té calor. Però és estrany. Mondongo. A veure, que fa molta calor dintre el puto 113. Nois, obriu mapa. Aproveu-vos a mi i obriu Tothom, mapa. obriu mapa. Sí. Vale. Aquests contactes que ens estan cantant els de feixística podrien ser els d'abans. I, òbviament, ara farem una doble foc i maniobra, vale? Estigueu atents amb mi. Què tenim disponible de vehicles, per cert, a part del camió amb el qual hem vingut? Res, no? El jeep el podem agafar? El 113. Allà hi ha un cotxe. Ja hi ha el vehicle ciclocat. El jeep aquell ben maco, no? Entenc? No, és de la gent d'aquí. Però podeu entrar al 113, si voleu. Vale, perfecte. Els blaus, vermells... Vale, Oski, te'n vas amb els vermells? Vale. Uneix-te a l'equip d'algú, sisplau. Certificat de color vermell. I els blaus, que serem només 3, perfecte.
Ens emportarem anirem al 113. Vale. Si obriu el mapa, estem aquí al campament Noodles. Farem un camí vermell. El camí blau. Ho veus, Adrianus? Sí? Tothom veu Ho el veig. mapa? Vermells, amb el camionet anireu passant per Santa Maria i atacareu bàsicament, bueno, entrareu a l'àrea de patrulla pel Sierra Eco. Els blaus, dintre el 113, avançarem per la Ruta Blava, direcció a l'àrea de patrulla, des de l'altra banda. Ens trobarem en el punt mig i si no hem vist res fins allà, el que farem serà doncs, tornar a dividir l'àrea de patrulla. Vale? És que a priori anirem avançant. La carretera fins allà anirem tots a uns 30 quilòmetres tranquil·lament. I un cop entrem a l'àrea de patrulla baixarem a 15-20 i anirem amb els ulls ben oberts. Aviam si veiem els contactes. Si algú troba els contactes, sigui qualsevol dels dos equips, s'avisarà per ràdio i l'altre equip, l'equip que no hagi trobat a ningú, anirà amb la seva ajuda si es requereix. Copes, podem anar a peu? Podem deixar el vehicle No sé tu, per aquí? Cony, això sí. De fet, les ordres són fer la patrulla a peu, Dintre la zona. Si aquí hi ha una cota molt maca, jo crec que si ens posem per aquí podem veure No, bastanta cosa. sí. Potser no, però fer una patrulleta per aquí ràpida. A veure, recordo la missió. Espera, hem de deixar La els dos patrulla vehicles Santa Maria. Task Force Odin es desplaçarà en vehicles fins a Santa Maria i farà patrulles a peu dins de l'àrea designada per investigar possibles contactes, en la que va tornar al campament Moule. Ja, però vull dir, estava pensant, són les 11, doncs No em caus bé. ataquem per dos flancs i aquí caurem abans, no? Això és el que t'he comentat, si després d'això... Bueno, vale. Pues res, no oblideu la part blava. Hem anat tots per Santa Maria. I és que res, farem l'Udit, els blaus dintre el 113, vermells en el camió, arribem a Santa Maria i allà Podem separar l'equip en dos, anirem més ràpid. Sí, no, un cop allà sí, ho repetirem. Però no m'acabes de dir que no? Hòstia, Sí, és però a peu. No parlo de tu. Ets pitjor que una dona. I he dit el que ha dit comandament, després a partir d'aquí... Perquè s'arrepenteix. Ho ha fet a la missió per la gran Tunyi i ara s'arrepenteix. Tunyi, te'n vas a Santa Maria i fas un d'observació de dalt, vale? Sí, A la missió anant a peu per en Tunyi, però ara... No, sí, pots anar els blaus amb el 113 entrarem... Però llegir el que posarà a tope. D'acord. Hosti, posat blau. Avanti. Entenc que no us hem d'esperar, no podem obrir foc i tal. De blau? No m'ha dit de vermell. O vermell, no sé què vas. Si veieu que són dos tios, És que pregunteu. M'informeu i pregunteu. Perquè no és el típic de sempre que... Ara. Vinga, blaus, cap a tanqueta. Molt bé, Leidan, has vist que al final seguim tots la mateixa ruta, oi? Però m'ha de guiar. Hi ha sortida cap aquí, allà davant, no? Sí, aquí, esquerra i després dreta. Estic a darrere jo. Vale. Ara que vingui, que estiguem tots. Joder, negre, un carro al pandero aquí davant. Anem tirant, Estem tots? Som tots aquí? Sí. El Silver està? La Silver està per allà. Vale, molt bé, doncs endavant, Leidan. A veure que ens deixin passar o van ells primer? Bueno. Hauríem d'anar nosaltres primer. Interrogo, aquest és l'ordre correcte de marxa? Sí. Nosaltres anem per la ruta blava. Al final anem per la ruta blava. Molt bé, Leidan, canvi de plans. Aquí a l'esquerra. T'explico. Bueno, no, res, no t'explico res. Avançarem. Si ells no han arribat al punt d'observació abans que nosaltres entrem a l'àrea de patrulla, farem un alto just a trencar la zona de Raül. allà farem observació.
Estàs massa tirat cap a la dreta, Leiden. Ai. Xana, digue-li a Wolf Factors que Billu va arribar al punt d'observació. Vale. Uns factors aquí, Vision arriben al punt d'observació. Veig fum. Atenció, observem fum a l'horitzó. Segueix. Copes, informem que hi veiem fum. Vehicle. És Atura. l'aliat abatut abans, diria, no? Sembla un turisme, Amb un cadàver a la dreta. Vale, doncs pareu al seu costat. Molt bé, Leiden avança poquet a poquet i parem al seu costat. Sí, l'estic veient a través de la teva pantalla. No, vull dir, té la seva escotilla, depèn de com es mou el meu personatge, li veig. Però en general sí, tinc els coixotes de la vida davant de la cara. Et molen, Café tostado. Adriano Sistik. Tenim el cadàver aquí a la dreta, Sembla que hagi xocat. Té una arma a la mà, una AK. Aviam, deixem-ho baixar un moment. Molt bé, Leiden. Un vehicle civil, cabron? Has dit que això és un vehicle civil? De lluny semblava un jeep. I això, Sembla un Land Rover. Claro. Bueno. Què és? Copes, jo crec que... Algo soviètic, es vesteix com un soviètic, i ara tinc una cara. Vinga, anem. Copes. Dic, si recordeu, ens han dit que el Crash estava avançant per aquesta carretera rebentant tot el que es movia. Sí, ho han Aquest fet, deu ser... Aquest es movia. Aquest es movia ja, no? Vale. Tothom dins? Paquet de la tirar-nos la cara, digo. Avança, avança. Molt bé, Leiden, avança. Però no t'agrada? Sí. Què? El límit és 70, poc que va... Deixa'm per girar, Sí, tranquil. Vale, tenim un cràter de... I un vehicle aquí també, seguim, Aquest vehicle té, però és aliat, perquè és com... Sí, és un 113. Endavant. Hola. Servus. Endavant. Fent amics. Estic fent un facepalm, ara ja està. Ui, han deixat el camió a càrrec del Fomber. A la següent, a la dreta, Copi. Bueno, aquests camins no. Allà davant, després del mur. No? Em sembla que sí. Sí. Aquesta d'aquí a la dreta. Ens aproximem a l'àrea de patrulla. Molt bé, Fondver, aquesta curva et pares. Leiden. Ai, perdona, Leiden. Alto. També li funciona el llibre. Copes, ja estem a l'àrea de patrulla. No, Inalira és el meu nom del rol. Sena, per què estàs traient? Perquè ha dit dret per l'àrea de... Però
Precisament per això estàs La dient nit el no cap. molla i no m'ha fet puta gràcia. Rei treu el cap. de roba citre. A Wolfpack 2 una altra vegada. No, Wolfpack el 2 aquí. Wolfpack 3. Wolfpack 2 aquí, Wolfpack 1, sin res No, canvi. no, ha dit Wolfpack 3, has preguntat Wolfpack 3. Ai, calleu. Estan a Papa Oscar i observen tota la posició. Ja, m'està molt bé que vegin els arbres, però veuen alguna cosa? Wolfpack 2 aquí, Wolfpack 1, observeu alguna cosa, de algun canvi? No em diguin els arbres. Encara no. Estan a... Wolfpack 3, aquí, Sleipnir. Sí, Redcamp. És l'úpia. Avancem fins al primer complex de les... Ai, de vehicles de casa. Jo segueixo les ordres del líder. Això no és capacitat de tu, ja no... Molt bé, Leidan, avancem a poc fins al proper complex de cases. Línia recta, entenc? Trets. Ara s'han sentit trets. Trets? Què? M'acabo la puta, però he d'ensenyar com parlar. Trets? Què? Trets d'on? Trets cap a nosaltres, trets cap als Estan enemics. atacant a Wolfpack 2 a la posició Papa Oscar. Sí, està. Vale, molt Ara, bé. sí, és que no, fins ara no ho han dit. Fins ara no ho han dit. Vale, doncs, si poden identificar des d'on ve, nosaltres ens encarreguem, que s'atrinxerin allà. Venen del nord. Molt bé, segueix avançant. Vale, distància, si vol dir. Wolfpack 2 distància del complex de cases. Vale, alto. Molt bé, estem al primer complex, copes. Ah, vale. Adrián, es trenca ràpid, segueix la ruta vermella, va. Anem a ajudar-los. Molt bé, endavant, Leidan. Ràpid, ràpid. Ràpid, fot-li gas. Gas. Vale, trobarem en Fonber que està sol en el camió i diu que veu... El següent a mà dreta, Leidan, perdona. Ok. Vale, informa que estem vinguent des del centre de l'àrea de La patrulla. primera gent que esperem que estan entombats. Esperem no. Li dius que estem arribant a ajudar-los. Wolfpack 2 i Des del Wolfpack 1 estan nord-oest. arribant des del nord-est a ajudar-vos. Oest. Nord-oest. Vale, els bitllets i els que traieu al cap, que sou Vale, oïdes a tots. vale, Ojo. la primera diu que intentem si podem anar a Santa Maria, que en Fonber que no i sembla que l'estan atacant. Vale, Adrianos, que ho has sentit. Molt bé, cap a Santa Maria. Endavant, corre, Leidan. Ah, merda.